A ver si nos pueden informar. Queríamos ver el monasterio de San Miguel. Sí. No sabemos cómo llegar y no sabemos si realmente vale la pena visitarlo. ¿Qué nos puede decir? Bueno, pues yo le podría decir que no soy autóctono de Liria, que vivo aquí ya 15 años, estoy empadronado y que yo subo de los 15 años, pues todos los años subo. Incluso mis hijos y mis hijas pues han subido, y mis nietos incluso antes de nacer, pues que lo hemos tomado como una costumbre, que aquí hay mucha devoción a San Miguel, que está en la parte alta de Liria. ¿Considera que tiene valor como monumento del edificio? Bueno, hay efectivamente aquí cosas infinitamente mucho más antiguas y de más valor histórico y tal, pero hay mucha fe en San Miguel, y vienen de diferentes pueblos, incluso de muy lejos, el 29 de septiembre, pues a rendirle. Torrons i Pelaïlles, Molt bé. Quina festa és avui? Avui Sant Miquel de Maig. Sant Miquel de Maig. Avui Sant Miquel de Maig, palmadro. I això què significa? Tanto sabem. Palmadros, San Miquel és el patró del poble. Entonces tot el que siga Sant Miquel, la moda és bo. Avui fan la missa de 8, perquè els diumenges serà a 8 del matí, ara a 8 de la tarda, i els que són devotos es donen el... Hay que no espere del santo acá. Así, así. Conseguir su protección. Ahí no será. Por entrar, las paredes se cubrió. Ya no se los... Ah, sí, pues vale. Y els cossos del poble no diuen. Què significa esta festa per al poble de Llíria? Pues una de les més importants, ja que és el patró. Molt bé. I Encara que la gent de Llíria puja avui més que el dia 29. El dia 29 venen més forasters. O sigui que realment la gent, el dia de la devoció és A avui. veure, com avui, i com fa la bendició també del terme, a veure si n'hi ha gent. Molt bé. A quina hora fan la bendició del terme? Pues la missa és a les 8, només acabar-se la missa. Igual es costa mitja hora, no sé què es costarà avui, però la fan ràpida. Després de la missa. No ho has vist mai? No. Pues queda. Avui ho veuré. T'agradarà. La meva dona s'enfadarà amb mi, però bueno. Sant Miquel, Què és el Sant Miquel de Maig? Sant Miquel de Maig es la festa que la Iglesia dedica a la aparición de San Miguel. Sí. El 8 de maig la Iglesia celebra la aparición de San Miguel En tots els santuaris de Sant en Miquel. tots els santuaris. I en el cas concret de Llíria, avui és festa religiosa en Llíria.
catòlica romana. Fa dues festes, la festa de l'aparició i la festa de la dedicació. La festa de l'aparició és el 8 de maig, que la Iglesia celebrava la festa de l'aparició de Sant Miquel i la festa de la Mare dels Emparats. La festa de la Mare dels Emparats, fins fa uns anys, era el 8 de maig. I ho ha trasladat al segon domingo del maig, però sempre ha sigut el 8 de maig. I que han de contar una anècdota que no vull que la graves. Pujat a peu? Pujat a peu? No, ha pujat en el cotxe. Ah, en el cotxe. Ja s'ha plegat. Jo dic, tu com sempre vas en cotxe, avui a peu. A peu, La senyora mana. Ah, però... Un pelo. Posible. No pot ser. La de profesora en la universidad. Chica. En quina universitat? En el CEU de Castellón. Què fa uno de la Pobla en Llíria, more? Me van a nombrar avui germà de la cofradia de Sant Miquel. M'ho ha dit Amadeo, que després de la missa. Bueno, és que jo tinc historiat d'això, per si no ho sabies. No historiat en tema arqueològic, historiat en creença. Tinc historiat Sant Miquel. Vingueu per aquí que està fotografiant Vicente. Com estàs fotografiant amb vosaltres? A mi me diu... Ai, perdona. Cuidadín, cuidadín. ¿Qué monument vas a fotografiar tu? Quin monument, diu? Tinc el país. Tu que deixeu-me fotografiar. Sí, jo soc... Tu què fas així? Què fas així? T'has perdut? Majors de memòria de com celebraven aquesta festa, la gent escuchava per el matí i almoçava. Així Sant Miquel. Bé, estem tot el canvi i tot ho van transformant. La Germandat de Sant Miquel aprofita aquesta celebració de Sant Miquel de maig per a donar els altes dels nous germans i nous germanes dins del ser de la Germandat de Sant Miquel. També volem fer un reconeixement públic a unes persones que ojalà cada dia gent fos més, però costa. Jo convido a tots que puguem participar i ajudar. Entonces, enguany, volem fer un reconeixement públic que agraïm per la seva col·laboració desinteressada a Remedio Fabrela Sánchez. De Sant Miquel de Rosa. Escaldes que acrediten les persones que s'han incorporat a la Hermandad
José María Gómez Montolín. Eva Gómez Castillo. Laura Gracias Meses. María Gracias Meses. Aitana Yusar Murguía. Héctor Moreno Madonna. Andrea Ortega Rodríguez. José María Vargas Ríos. José María Vargas Ríos. Jesús Silvela Aiva. Pilar Villarán Callera. Soandrés Castellano Martín. Muchas gracias y en las manifestaciones. Bueno, resumint, que el primer dia anem allí, i aquell va aprendre a treure menjar. I portaven gossos de podencos, no? Portaven gossos de conill. Bé, soldaven de gossos de conill. I imagina't allí el que n'hi havia, saps? Van prendre a córrer els gossos, els perdius volantes, ne tiraren 60, perdius tiraren. I no els replegarien ni 40 ni 60. Bueno, com us dic, això. San Francisco, ruega por nosotros.
Beato Juan Bautista Faubel, ruega por nosotros. Santos y santas de Dios, líbranos, Señor. Por tu muerte y resurrección, líbranos, Señor. Por el envío del Espíritu Santo. Oremos. Escucha, Señor, nuestras súplicas, ya que somos castigados por nuestros pecados y padecemos la desgracia de las calamidades naturales, líbranos de estos males para gloria de tu nuestro Señor. Amén. Oremos. Dios Todopoderoso y Eterno, autor y conservador de todos los bienes, ante quien se dobla toda rodilla, en el cielo, en la tierra y en el abismo. Confiados en tu misericordia, te suplicamos humildemente que apartes de nuestros términos todas las tormentas y disperses las tempestades, para que libres de estas calamidades demos gracias a tu majestad y tengamos el ánimo mejor dispuesto para poder servirte. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oremos. Señor y Dios nuestro, dígnate conceder y consérvanos los frutos de la tierra, para que nos alegremos de tus beneficios temporales y sintamos el aumento de los dones espirituales. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oremos. Te rogamos, Señor y Dios nuestro, que mires nuestros términos con ojos serenos y rostro alegre, y envíes sobre ellos tu bendición, para que el granizo no los afecte, la fuerza de la tempestad no los arrase, la sequía no los debilite y las plagas no los dañen, ni el exceso de lluvia los mallogre, sino que lleves a madurez sus frutos íntegros y sean abundantes. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre todos vosotros. Podéis ir en paz. Gracias a Dios.